A voltes difícil. La temporada ha estat molt intensa, però el nostre equip ha donat una lliçó de talent, maduresa i compromís. Ens sentim molt orgullosos de tots vosaltres. Celebrar-ho i compartir amb tots els barcelonistes, especialment amb els més petits. I d'aquí uns dies tornarem a Wembley a jugar